Senyores i senyors, benvinguts a les històries del Pla, humor passat per aigua. Ara damunt de l'escenari rebrem a dos monologuistes no professionals que ens ho faran passar d'allò més bé. Si us plau, apagueu els telèfons mòbils i prepareu-vos per gaudir una gran estona amb Eduard Ribes i Maribel Pedrol. Rebem amb un fort aplaudiment a Eduard Ribes. Molt bona nit, Vilassana. Suposo que em sentiu molt bé, aquesta sala és perfecta per fer de tot, monòlegs, batejos, comunions, el que faci falta. I com que anirà venint gent, jo us proposo que fem una coseta. Jo començaré a fer el monòleg, vaig explicant, però si veieu que algú fa tard, faré veure que aquest monòleg ja s'ha acabat. Llavors, diré moltes gràcies per venir, etc. Vosaltres aplaudiu, rieu, us aixequeu, el que sigui, i a veure quina cara se'ls hi queda. Què us sembla? Així m'agrada. Mireu, no sé si em coneixeu. Jo soc l'Eduard Ribes i Salvia. Tinc que dir Salvia, sinó que aquella senyora que hi ha allà, que és ma mare, que és de Bellvís, diu, digues lo de Salvia. Dic, bueno, doncs diré Salvia. Jo, per molts, em coneixeu com l'Eduard. Els que no, molta gent em diu aquell tio que treballa a l'estany, aquell que està per allà. I durant el monòleg, o alguns que em coneixeu ja ho veureu, tinc un accent una mica exòtic, una mica com afrancesat. Jo no bec baguettes, jo soc d'aquí. I aquestes històries meves, aquest accent, que queda molt bé, quan estic a l'estany, invent turista francès, ça va, com ça va, etc., queda molt bé. Però el problema és quan veniu uns de vosaltres a l'estany. Per què? Perquè quan faig visites, a vegades no m'enteneu per l'accent. I això m'ha portat disgustos a la meva vida. El primer disgust el vaig tindre quan vaig anar a la universitat. Vaig a la universitat, vaig molt alegre, molt content, i li dic a un tio, dic, vinc a fer caguera. I el tio em diu, no, lavabo el tens per allà, clar, ja no hi vaig tornar a la uni. Pels que no em conegueu, jo soc molt del territori, soc molt d'aquí. Tant que els meus amics, que alguns són una mica mamons, per dir una altra cosa, em diuen que sóc el Hobbit, perquè sóc baixet i sóc molt de la comarca. Però és que aquí ja sabeu que s'hi viu molt bé, per això ve molta gent aquí a Vilassar a viure també. Aquí els nens, què feu? A què podeu jugar a l'amagar i al pilla-pilla? Doncs podeu agafar i amagar-vos o jugar al pilla-pilla on vulgueu. Però què passa quan això ho feu a Barcelona? Doncs, si jugues al pilla-pilla a Barcelona, en 5 minuts ja t'ha pillat un cotxe, I amagar. Què passa quan jugueu a amagar? Els pares d'avui en dia, segur que molts són patidors. Són tan patidors que quan, a vegades, els nens s'amaguen, al cap de 5 minuts que feu, ja esteu trucant als Mossos. I això és fer trampa, Els Mossos no tindrien que estar per aquestes coses. Encara que, a vegades sí que van a perseguir gent i no els troben. Una vegada, pensant en això, jo sortia, ja coneixeu el Big Bang, no? Doncs jo sortia del Big Bang, una mica alegre, una mica contentillo a les 5 del matí, amb algun col·leguilla que alguns coneixem. I va... Sí, algun coneix. Va i em paren els Mossos. Jo anava content, em para un mosso allà, molt sèrio ell, i em diu, papers. I jo me'l miro i dic, tisores! I em van fotre una multa. Ei, però vaig guanyar jo, la multa i el joc. Perquè els de la ciutat, els hi encanta tant la ciutat. Si en coneixeu algun, és que a Barcelona tenim teatres, tenim museus, tenim moltes coses. Sí, tenen de tot. Però què passa el primer pont? Agafin i s'escapen d'allà, I són capaços de fer 5 hores de cua d'anada i de tornada per marxar d'allà. I a sobre, sempre hi ha el típic il·luminat, diu, això de marxar aquest cap de setmana només se m'ha acudit a mi. I jo penso, imbècil.
que, de fet, aquesta gent de ciutat, si n'hi ha algú aquí, disculpeu-me, els sap reconèixer perfectament, els pixapits o gamacos. Perquè jo, per exemple, moltes vegades vaig esmorzar en un lloc mític del Pla d'Urgell, que és a Castellnou de Seana, a Newcastle, que et diríem, per ser més cosmopolites. El cafè modern, que no ens enganyem, molt modern no és. I quan estic allà una cosa lleugereta, saps? Uns peus de porc, una llonganissa amb tupina, i et veus aparèixer un pixapí, un camaco, que el saps reconèixer perfectament. Perquè dius, hosti, si és l'anunci de primavera del Decathlon, I a part, amb un xaleco d'aquests que porten tantes butxaques, sabeu de quin xaleco us parlo? Que dius, aviam, per què em vols tantes de butxaques? Per fotre-hi pedres, un merda de conill de l'Estany i dius, mira, souvenir del Pla d'Urgell. I a sobre van amb un bastó, que això del bastó ho vau inventar aquí a Vila-sana, per això surt el hoquei, no? És veritat. Mira, aquest és meu, és dolente. Porto una setmana pensant què dir. L'altre, a veure si em surt. Bueno, doncs, van amb un bastó, no de hoquei, un bastó d'aquests que veieu, que dius, hosti, per què el vols un bastó al Pla d'Urgell si no és jugar a hoquei i guanyar? Doncs, per què el vols un bastó? Per si t'apareix un oso, un jaguar, com a molt, tindràs que protegir d'algun pagès. Moltes gràcies per venir, aquí s'acaba el monòleg. Gràcies. Ja està. No hem acabat. Ja pots seure. Pobre xaval, com s'ha quedat. No, això era coses que passen. Gràcies. S'ha perdut una part, però encara continuem. Doncs estava parlant dels que van... Per què el vols un bastó al Pla d'Urgell? Per si t'ataca un oso, com a molt algun pagès emprenyat que li acaba d'exafar el sembrat, i et fotrà el bastó pel... No, és igual. No cal que ho diguem. I veus que entren, en plan de l'oeste, i li diuen al del bar, perdoni, que és lo típic d'aquí. Dius, això és un idioma nou o alguna cosa? I penses, lo típic d'aquí és que la del bar te foti 50 euros per una llauna de caragols. Capullo. Hi ha aquesta moda dels no rurals. Sabeu de qui parlo? De la gent de la ciutat, que se'n va viure al poble per gaudir d'aquestes avantatges de viure en un poble. Escoltar els ocells, respirar aire pur, si aquell dia no han tirat purí o alguna cosa d'aquestes. I diuen, nosaltres volem viure l'experiència del poble. I el primer que fan, se'n van amb Jaume i li diuen que no toqui les campanes cada hora. I després, al veí que té el cantó, que li foti un bossal al gall, perquè no canti. Que són els primers que van a una casa, per exemple, lloguen una casa i se'n van a veure el Pau. I el Pau els diu, com és que heu vingut aquí? Perquè el Pau és molt casolà, molt simpàtic. I diu, com és que heu vingut aquí? I diu, no, nosaltres hem vingut aquí, en plan ioga, així, hem vingut a desconnectar. Sí. A desconnectar, el primer que fan és demanar-li la clau del wifi, Però, aquí s'han fet algunes cases rurals de molta qualitat, amb gent molt bona, però si hi ha algú d'aquí que vulgui continuar el negoci i digui, tinc una casa a la Padrina que la vull fer una casa rural, ara us dic els truquillos. Aquí, com que soc me la pela, aquí al Pla d'Urgell, apunteu-vos això. Agafeu la casa a la Padrina, em permeteu una mica d'aigua, que els de l'Estany necessitem aigua per viure, ho sabeu? És aigua, no és gin tònic, vull dir, no estic mamat, ja sóc així. Doncs, total, diu, volem una casa rural, agafeu la casa de la Padrina i traieu totes les comoditats. Agafeu la tela de plasma de 50 polzades cap als collons. L'aire condicionat inverter, fora. La Padrina no, la Padrina la deixem allà, sentadeta, fent ganxet, i a sobre els hi cobrem un extra.
i anem a Mollerussa, al mercat dels diumenges, agafem tot de trastos vells i els fiquem per allà. Ja tenim la perfecta casa rural. Mentre els que som de veritat de poble estem a casa mirant-lo Netflix i amb l'aire condicionat. Però jo me'n foto molts dels de Barcelona, però sort en tinc que em venen a veure a mi a l'estany. Perquè vosaltres, punyeteros, no em veniu a veure mai, que us tinc fitxats. I algun dia, això, hi ha una frase que és molt coneguda, que és, si Mahoma no va a la muntanya té que anar a Mahoma. Us sona aquesta frase, oi? I això ho tinc que provar de fer algun dia. Agafaré i em disfressaré de muntanya. Així, més o menys, això cordillera, i aniré xino-xano, pam-pam-pam, a la mesquita, i faré... Toc-toc, soc la muntanya, que hi ha el Mahoma? Com a broma, ja segur que està molt ben pensada, que sí? Però aquesta broma em sembla que veient-lo per cal que hi ha a Mollerussa només la puc fer un cop. L'heu pillat, Senyal que hi ha donat. Bueno, el que sí que puc afirmar, amb tota rotunditat, ja sabeu que jo treballo a l'estany, em sembla que ja ho he dit. I treballo gairebé des del començament. Jo crec que entre els que hi treballem vam ser els que vam començar a omplir galletades d'aigua al començament. I després de treballar tants anys, també tinc que dir que podem presumir que l'estany és l'estany més gran de tota Catalunya. Més que l'estany de Banyoles. Que jo a vegades agafo el telèfon, els dimecres, quan vaig allà, i truco. Hi ha un Eduard, no tan guapo, allà en un centre d'informació, i els dic, el meu estany és el més gran, i penjo, em foto el xulo, tu, De fet, moltes vegades, quan surt a la tele l'estany d'Ivars, fiquen estany d'Ivars i ja estic trucant jo i Vila-sana, que sàpiguen que sou d'aquí. Doncs, després de tants anys de treballar a l'estany, tinc proves, avui m'enrotllo molt, ho sento, tinc proves de que l'estany i el Pla d'Urgell és l'origen de l'univers. Sí, és veritat. Perquè l'origen de la vida, vosaltres sabeu quin és l'origen de la vida? A la tele mos han venut sempre que era el Big Bang, que sí? Doncs era el Big Bang, el pàrquing del Big Bang. Molts van ser concebuts allà. Per això l'han tornat a obrir per a veure si puja la natalitat al Pla d'Urgell. Doncs tornem a l'origen de l'univers. L'origen de l'univers és el Pla d'Urgell i a l'estany. Perquè us sonarà això que a la tele segur que ho heu vist, ho heu sentit alguna vegada, que es va trobar el fòssil de l'homínid més antic del món. Un australopithecus, no sé quants, de 3,2 milions d'anys. Us sona això? I li van ficar el nom de Lucy. A la tele deien que havia sortit d'un llac de l'Àfrica. Mentira, va sortir de l'estany. I de fet, quan alguna vegada fiquem un poble, per exemple, per dir alguna cosa, Fondarella, que veus algun de pelut per allà i tot, dius, hosti, amb la cara veient-lo, dius, hosti, que et ve la Lucy, tu. I quan surten del casa nostra de menjar caragols i fotre's així i van a quatre potes, dius, hosti, són la Lucy. En canvi, el neandertal, que us sonarà, és una espècie que va sortir més tard. I no va sortir al Pla d'Urgell, va sortir a Madrid. Perquè quan fiques la tele, veus els polítics allà, i en veus un amb barba, cara mala llet, amb Pecho Palomo, que dic jo, parlant castellà, dius, hosti, el Santiago Bascal, aquest és neandertal, tu. Però, veient aquest percal, i això que es deia Clot del dimoni, tampoc era molt bonic, doncs es van tindre que inventar el màrqueting. Si algú treballa alguna cosa del màrqueting, molts poden dir, no, el màrqueting és una paraula americana. No, el màrqueting ve del Pla d'Urgell. I sabeu on va sortir? A Vila-sana. Perquè, com es deia Vila-sana abans? Algú m'ho sap dir? Ho xafava. No ens enganyem, molt bonic no és el nom. Sembla que Nostre Senyor ho xafava tot. Per això m'han dit, farem una mica de publicitat. Gràcies per venir. Ja, no cal que... Continuem.
Pues, per això van canviar i van dir, bueno, li fotrem un altre nom, Vila Sana, que queda més bé, en anglès Healthy Town, que també és maco, i bueno, la gent s'ho va creure i molts han anat a viure, perquè ho conec molts que han anat a viure a Vila Sana. Doncs, bueno, per això el màrqueting va sortir a Vila Sana. Què va sortir del màrqueting i de la gent? Doncs va sortir també els publicistes. Els publicistes van néixer aquí, a Vila Sana, també. El primer publicista sortia de Vila Sana. Perquè alguns publicistes em fan molta ràbia, perquè els veus amb ulleres de pasta de colors, tots vestits molt moderns, que els veig vindre i dius, hosti, tio, com és que vas vestit així? I et diu, jo és que soy cool, sí, la puntada al cul te la fotré jo, Que a sobre tu li dius, escolta, exactament de què treballes? Diu, no, jo soc creatiu. Creatiu? El meu avi fuster era molt creatiu, És com si em preguntessin, i tu de què treballes? No, és que jo soc sensible, Vinga, allà. Perquè, a més, sabeu que tot ho diuen en anglès. Els publicistes tot ho diuen en anglès. Ara tinc aquí una frase autèntica que em van passar d'un projecte de màrqueting. Us la llegiré si enteneu alguna cosa. Sé que algú d'aquí n'entén d'això, a veure si pilleu. Avui farem un branding per millorar l'engagement entre el target objectiu, o target, no sé com n'hi diuen això, per saber si el display per streaming requereix de phishing o de dumping. Que jo penso, què te passa a la boquita, xaval? Que tot això per canviar el logo d'Aceitunes Juani, Perquè, a més, ja sabeu que tot ho diuen en anglès. Me'n vaig a fer un trekking pel canal, com si anessin al Kilimanjaro. No, tu te'n vas a caminar per la sèquia. Que me'n vaig de shopping a Lleida. I això també és molt cool, de shopping a Lleida. No, tu te'n vas a comprar el Zara i a sobre el que t'hauràs comprat te quedarà molt malament. Que mos fem una selfie. No, tu te fas un autorretrato i a sobre sortiràs mogut. Que aquesta persona és un motherfucker. No, aquesta persona és un capullo, es diu Pablo Motos. Perquè ara farem una prova de nivell d'anglès, em tindreu que ajudar vosaltres. Sabeu anglès? Sí. Molt bé, m'ajudeu. Una mica més que elles, Mira, perquè ja sabeu que l'anglès com a idioma és lleig, i alguns anglesos també ho són, A veure. Com es diu en anglès pitjor? Col·laboració. Pitjor. Worst. Molt bé. Com es diu paraula en anglès? Molt bé. Com es diu món en anglès? Molt bé. Anem millorant, Com es diu una paraula que no la sé dir ni en català en anglès? Guerra. War. Així. Extendido. I ara una frase poètica molt bonica en català, que és la pitjor paraula del món és la paraula R. Com seria en anglès? Seria the worst word in the world is the worst word. Que, a més, ja costa, de tela, Vosaltres sabeu com aprendre a pronunciar perfectament en anglès? Jo us dic un truquillo. I ara, a més, que venen anuncis de Nadal i de colònies, ara us sonarà això. Agafeu un got d'aigua i el fiqueu al microones. 2 minuts, supercalent, que cremi. I li fotreu un trago d'aigua. Llavors intenteu pronunciar Carolina Herrera. Surt perfecte. Perquè ara que venen els anuncis, veus noies que dius, hosti, som un secall, jo us portaria a menjar callos, peus de porc i llonganissa al cafè modern, per agafar una mica de colorete, que veus amb aquella boqueta pinyó, diuen, eau de toilette. Aviam, primer estudia, perquè toilette va amb T, la O és d'Oviedo tota la vida. Perquè, a més, els anuncis ens volen enganyar. Surt el Rafa Nadal, que s'ha cansat ja que el parlem als monòlegs, ja ha deixat el tenis, amb aquella cara sèrio, així juga. I diu, Kia,
con 7 años de garantía. Aviam, tu t'imagines el Rafa Nadal amb la de pasta que deu guanyar ja el tio, que deu tindre, anant a Monquia? I per què vols 7 anys de garantia a Monquia, si no et passen ni la primera ITV? Perquè dins de la publicitat i el màrqueting hi ha un ofici, si es pot dir així, que és el naming. Sabeu què és el naming? És ficar noms als productes o a les coses, que això ja ho feia el batejar del poble, el capellà del poble en dèiem batejar. Perquè jo m'imagino el Llombrera, el creatiu del McDonald's, amb els noms dels productes. McFurby, McChicken, McCrispy, MacGyver. I va, i sabeu, amb unes tristes i simples magdalenes li fique muffin. Dius, fot-li Magdalenes, que quedi millor, home. I aquest producte de la higiene íntima de les dones, el chili, us sona això? Que dius, molt fresc, això no deu ser, Que jo m'imagino fotre-m'ho als tacos mexicans i a la dona li dic, escolta, el conill picant me'l menjo un altre dia, tu. Perquè dins del naming hi ha veritables joies. Hi ha noms autèntics, reals, trets d'internet. I ara us en diré uns quants. Traguito d'aigua que no falti. Si voleu menjar bé, si voleu menjar de conya, teniu que anar al Catering Hepburn. Tindreu un convit de cine. Hamburgueseria Dalai Lomo, apto para veganos. Bar La Birra de Brian. Tenda de matalassos La Concha de tu Madre, que m'ha sortit més xiquito que no pas argentí, això. Aquest és molt bo. A veure si el pilleu. Lavanderia Clean is Good, que té més de 100 anys ja. Si vols menjar bé i alegre, tens que anar al Tasca Chondo. Que jo una vegada vaig anar amb un a Barcelona que era el Tascagat, i el menjar era una merda. I ara, que ja sabeu que els xinos se queden tots els bars a Lleida, em vaig trobar un i em diu, m'he quedat una tasca d'estes basques. Dic, hosti, quin nom li ficaràs? Diu, li pondré mi nombre, Tascagao. Dic, hosti, no et vindrà ningú. Impressió digital Harry Potter. Aquest us agrada. Veterinària Cat i Perry. Ui! Llibreria Me Vuelves Lorca. És molt poètic, aquest, Xurreria Jurassic Park, el foten així de gran, els xurros. Òptica 999, que a sobre està a la calle Buenavista, al cantó de Tuberías Casimiro. I alguns eslògans que han fet història. Pizzeria Infraganti, amor a primera pizza. Caramelos Melox, chupa Melox ahora. Aquest és molt bo. Galletas Angulo, te entran por la boca y te salen por 1,50. Pollería Industria, si fuera joyero te regalaría una joya, pero como soy pollero te regalo las patatas. I no sé si havíeu estat mai al Vendrell. Hi havia un bar que deien l'Star Bars, tot decorat com la pel·li de la Guerra de les Galàxies. No sé si havíeu estat alguna vegada. El menjar no era molt bo, I quan tenies un apretón, que dius, hosti, avui no m'ha sentat massa bé, anaves al lavabo i anaves allà, hi havia un cartell i llegies que la fuerza t'acompanye. I no olvides limpiarte el lado oscuro. Però bueno, he passat de tot i anava al màrqueting i m'he desviat un fotimer. Però tot això venia del canvi d'Utxafava a Vila-sana. Doncs que el nom no era bonic, dic, bueno, li fotrem aquí Vila-sana i quedarem bé, Healthy-Town, i a més quedaria bé allà. I bueno, ja sabeu que el Pla d'Urgell tenim que pensar que amb els noms dels pobles, quan els van fer, no s'hi van matar molt, Estàs a Mollerussa, direcció Borges. Trobes un poble allà dalt.
Quin nom li ficarem? Doncs mira el camp. En anglès, look at the countryside. Que el puesto és bonic. Bell lloc. Que sempre guanyen els partits de futbol per la mínima. Gol, més. Que aquí mos maten quasi, estem vius encara de miracle, que hi van tots els yonquis del món a compartir xiringuilles. Sida, món. Aquest és fort, aquest és... Ahí hi havia una senyora, no molt alegre, no? Haciendo amigos, exacte. Però bueno, el que ja sabeu, que parlem del màrqueting, que tot va néixer al Pla d'Urgell i a l'Estany. Perquè quines coses han nascut a l'Estany, per exemple? Doncs els creuers de viatge de noces, aquí ja ho sabeu, van néixer a l'Estany i als pobles del cantó. Perquè sabeu, l'empresa aquesta tan coneguda, Costa Cruceros, ve de Vallverd, dels Costa de Vallverd. Vull dir, que no us enganyin, ve dels Costa de Vallverd. Que, de fet, no sé si ho recordareu vosaltres, al començament de l'Estany, el 2005, que nosaltres tenim unes barquetes per llogar, que la gent anava a remar. Però clar, què ens passa aquí? Que aquí som de secar, i això de remar no en sabem massa. Llavors, venia gent a llogar-les, i vosaltres sabeu com a remer habitualment, tu llogues la barca i fas així. Doncs una vegada va vindre un senyor, que ja me'n recordo, el senyor Antonio, cognom que fots, que era el que li deia a la dona durant la mitja hora de trajecte. Perquè sí, era així, perquè si un normalment rema així, el senyor Antonio feia així. Què passa? Que durant mitja hora només feia voltes sobre si mateix. Per tant, va inventar dues coses més, la centrifugadora i la dona va inventar l'aspersor. Sembla que ja es van separar aquell dia, ja no us he tornat a veure més. I el cas és que altres coses van sortir a l'Estany. Vosaltres sabeu de quin material estaven fetes les barques de l'Estany? Sí que ho sabeu. Aquí en teniu una. Eren de ciment. Per tant, el Titanic es va inspirar en les barques de l'Estany, però no li va sortir bé. Aquí està, veus? Llavors, hi havia els caçadors, la gent que venia a caçar a l'Estany, eren gent, doncs, ja ho sabeu, gent molt qualificada, amb corbata, amb americana, els senyors de la capital que venien a caçar allà. I llavors els agradava molt anar a caçar. Però eren molt serios, eren molt callats. Jo crec que eren igual de serios que els clients que anaven al barco del Titanic. Heu vist la pel·li? Jo també, moltes vegades l'hem fotut per la tele ja. I clar, jo m'imagino aquella escena del capità, aquell amb barba blanca, sombreret, a la taula del capità, tots callats, la serietat, una cosa, i el capità pensa, hosti, ho tindré que trencar el gel d'alguna manera, i la va cagar. Sí, ho va trencar tot ja. I altres coses van néixer a l'Estany. Per exemple, l'empresa Pescanova, que ara es diria Pescavella, va néixer a l'Estany. I sabeu on tenia la seu? A Barbens. Inclús l'energia va néixer a l'Estany. Perquè ja sabeu que és allò de fer llum a la foscor, no? Doncs ve d'aquí també. O sigui, aquest també l'he intentat colar com he pogut, ja. Sí, moltíssimes coses van néixer a l'Estany. Els xiringuitos no van néixer a la Barceloneta, van néixer a l'Estany. I moltíssimes altres coses. Jo aquí estaria parlant 3 hores, la Maribel ja m'està mirant amb una cara d'odi impressionant, i per tant ho tinc que començar a deixar aquí. Ja sabeu que això del Hobbit és com una trilogia. Per tant, aquesta trilogia la teniu que acabar de veure a l'Estany, em teniu que veure a mi, i llavors us acabaré d'explicar totes aquestes coses. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ara ja us deixo per últim cop amb la gran Maribel i moltes gràcies per venir i pel monòleg. I bon any.
Merci. Bueno, gràcies a tots. Li he de tornar a donar les gràcies a l'Eduard, cada vegada ho fot més llarg, sort que és l'últim, perquè això aviat no ho podríem pair. I sobretot li he de donar les gràcies per recordar-me que sóc gran. Vull dir, s'ha passat tot l'estiu parlant de la gran Maribel com si la gent no ho vegués. Vull dir que moltes gràcies, Eduard. Sort que avui vam encetar aquesta aventura aquí a Vila-sana. Avui finalitzarem aquesta gran aventura aquí a Vila-sana. L'Eduard no ho ha dit perquè quan és a Vila-sana és com si fos a casa i per tant comença a xerrar i se n'oblida, però és un projecte que neix des del Consell Comarcal per donar a conèixer a la gent de casa nostra les grans instal·lacions culturals que tenim a casa nostra. L'Eduard ha parlat de l'Estany, jo parlaré de la casa on vinc. Llavors, com l'Eduard, vosaltres ja el coneixíeu, jo també me'n presentaré, per qui no em conec, jo sóc la Maribel Pedrol Esteve. L'Eduard ha dit d'on venia, jo també diré d'on vinc. Jo també vinc de Mollerussa, però per part de pare, els Pedrol són de Miralcamp, però és el padrí, que era cavaler, que venia dels Tacado de Torregrossa. I la mare, que pobra passa una vergonya cada vegada que ho dic, perquè és la fan número 1, no fos cas que els monòlegs no vingués ningú i per tant arrosseguem les mares. Per part de mare, per los Esteve, soc la gran de l'Adela de Cal Evaristo, del Palau d'Anglesola. Vull deixar clar que soc del Pla. Tot allò soc del Pla, tota gran, però tot allò soc del Pla. I ens quedem amb els primers 4 cognoms, no fos cas que anant més enlluny ens sortís algun de les Garrigues o de l'Urgell, que llavors ja la tindríem muntada, quin disgust. Per tant, els primers 4 són del Pla d'Urgell. Ara tocaria que us presentéssiu vosaltres, però ja hem començat prou tard, per tant ho deixarem aquí. Hi ha gent de Vila-sana, hi ha gent de Mollerussa, hi ha gent d'altres puestos. L'Eduard ha parlat d'algun poble, jo acabaré de parlar dels altres pobles de la comarca. Volem que sapigueu que no volem ofendre ningú. Si el monòleg us agrada, tot el mèrit és nostre, però si hi ha alguna cosa que us grinyola és un projecte del Consell Comarcal. I llavors, tenim un guionista que mos ha fet els guions. Ho deixem així, no cal dir res més. Mira, el primer que marxa decepcionat, pobre. El Consell Comarcal agafen hora a partir de dilluns. Però res, ara jo us diré d'on vinc. Jo vinc del Museu de la Casa Canal. El guionista, el Ferran, tu ho sabies, que sí? El meu pare quan va anar a sortida. Té part de la família. Ell riurà tot el que diré, perquè està pagat. Vam dir que això no ho diríem. Però no passa res, no mos han sentit. Doncs mireu, el Ferran, el guionista, quan mos va escriure el guió, em va col·locar: pregunta'ls si saben on és. M'hi vaig negar. És que sé que saben on és. Sabeu on és el Museu de la Casa Canal? Una cosa diferent és que hi hagueu entrat mai. Sí o no? És a dir, ja heu passat 25.000 vegades per davant. Heu entrat a fer alguna reclamació, heu entrat a pagar alguna multa, a ficar alguna queixa, ara entrar al museu. Això d'entrar en un museu que hi ha a prop de casa, és com quan et trobes un amic que fa molt temps que no veus i dius, oi, hauríem de quedar per fer un cafè. I no acabes quedant mai. Doncs el Museu de la Casa Canal és el mateix, no? O molt millor, el sexe en tots els matrimonis. Com que ho pots fer servir sempre que vols, no ho acabes fent servir mai. Doncs visitar el Museu de la Casa Canal passa el mateix. Ara, quan sortiu fora de la comarca, ho visiteu tot. Que sí? Sí, mireu internet, a veure què està obert, el que no està obert, a veure què està construït, el que no està construït, tot, absolutament tot. Si sé que fins i tot heu anat al Museu del Barça. Tu no em serveixes. Sé que heu anat al Museu del Barça, aquí sí. No és cap vergonya, els de casa quan van sense mi també ho fan, vull dir que, a veure, tot està permès. Però bueno, mireu, jo treballo al Museu de la Casa Canal i per tant us podeu imaginar que jo soc fan dels museus. I la veritat és que sí, m'agraden moltíssim. I per tant, cada vegada que tinc lliure, intentes anar a visitar alguna cosa o altra. I no ho sé, vosaltres ho feu això? Heu intentat mai anar a Madrid i anar a veure el Prado? No ho heu fet mai?
Doncs felicitats si heu pogut entrar, perquè hi ha unes cuades de gent llarguíssimes esperant per entrar. Grupets d'estrangers fent temps, que quan fa un rato que voltes per allí dius sembla que sigui al mig de la plaça de Mollerussa, la plaça de l'Ajuntament. Ves que presidint la plaça de l'Ajuntament de Mollerussa no hi hagi un museu. Només hi faltaria el rètol. Museu d'Història Natural. Es veu que tenen una col·lecció de fòssils impressionants. Diuen que els museus de la cultura és per tothom, però la veritat és que són una mica exagerats. Per tothom no són. Hi ha una part de la població que la tenim una mica desencantada. Els de la droga els tenim com a desil·lusionats, sobretot els que són aficionats a la coca. Es veu que s'han cregut la mentida de que ratlles i quadros no conjunten i, clar, no venen als museus. Jo només us volia deixar una cosa clara. No sé si sou fans de les ratlles, però al Museu de la Casa Canal quadros no en tenim. Per tant, esteu convidats a venir. Ja que anem a Madrid i parlàvem dels museus, també hi ha un altre d'important, que ara n'obriran una seu a Barcelona. On ha anat mai el Thyssen? Que sembla estrany i mentida, una dona que sempre està rodejada d'obres d'art, que tota ella sigui una falsificació. Però bueno, un dia, passant per Llildevant, vaig trobar una cuada de gent vestits amb xandall i amb una esterilla sota el braç fent cua per entrar. I el que dius te sorprèn, no? Perquè no és un grup de gent que t'esperes que vulgui entrar en un museu. I nosaltres massa rics no som, però llestos en som un munt, i quan ens trobem en situacions d'aquestes entrem a preguntar a veure què passa. Aquests museus acostumen a tindre molts quartos, per tant tenen molta gent llogada que valen, i per tant pensen coses molt interessants. Llavors tu no tens quartos però intentes copiar tot el que funciona, el que no funciona no cal. Sabeu qui eren aquella gent? Eren un grup de dislèxics fent cua per entrar en una classe de Goya i relaxació. Però bueno, això et fa reflexionar, perquè és que al Museu de la Casa Canal per no vindre no mos venen ni els dislèxics. Llavors dius, clar, què fem? Què fem malament, no? Que potser fàcil no els hi posem. Què deuen llegir aquella gent? Casa Canal, sac amb l'anal? Potser ens ho hauríem de mirar una miqueta. Bueno, us he dit una exageració abans, us he dit que m'apassionen els museus. Doncs tots no m'agraden. No sé, els museus d'art contemporani. Què en penseu vosaltres d'aquests museus? Doncs penso el mateix que tu. Museus on hi ha coses que costen d'entendre. Abans les coses eren molt més senzilles. Fa 200 anys enrere, i no ho dic perquè sí, 200 anys enrere, si haguéssiu vingut al Museu de la Casa Canal sabríeu que el Canal d'Urgell és de fa un parell de segles. 200 anys enrere hi havia un pintor que tenia ganes de pintar, veia uns girassols, pintava uns girassols, el quadre es dia els girassols, i tu hi vas avui i ets capaç de veure uns girassols. Ara no. No, ara no, No és tan fàcil. Ara tu te'n vas a un museu d'aquestos d'art contemporani, primer que quan entres ja has de començar a fotre el plan que fot tothom. Ja és com si baixessis el ritme. Veus que la gent se para davant d'un quadre, tu allà. Tu n'hi veus 2 ratlles verdes i un punt. La gent se'l mira, doncs tu te'l mires. Per aquí no et diu res, canvies el cap, com tothom, Per aquí tampoc te diu res, acabes mirant la cartel·la, acabes fent trampa. I el quadre es diu Herba i ànima. Herba? Herba la que t'has fumat. I ara aquí hem de fer una pausa, em comença a botar l'ull, per tant, hi ha algú de Belllloc aquí? Hem parlat de droga, hem parlat de coca, ratlles i de verdad. Vull dir, si hi ha algú de Belllloc que necessita sortir un moment, no? Doncs llavors l'ull me deu botar per una altra cosa. Perquè els Belllloc vam haver d'aturar un momentet el xou perquè es relaxessin. Que tornem a l'art contemporani. És a dir, tu, quan continues després de veure aquest quadre de les 2 ratlles i el punt, en veus 2 que estan preguntant el preu d'una paperera o 2 que s'estan mirant un extintor. Vull dir que coses rares, tot el que vulguis. Mireu, l'art contemporani és aquell que no s'havia fet abans i que esperes que no es torni a repetir més. Però mou molts quartos. Tenen una fira només dedicada a l'art contemporani, no sé si ho coneixeu, es diu Arco. Quan fa un parell d'hores que voltes per allà dintre, surts pensant que s'han equivocat de nom, que s'hauria de dir Orco, perquè, joder, és que és lleig tot el que hi ha allà dintre. Perquè, clar, l'art contemporani, és a dir, els museus d'art contemporani es van fer i es van obrir per guardar-hi coses que la gent no es fotria a casa. Qui se'l fotria un botero a casa? Sabeu qui és el botero, no? El botero és aquell home que pintava dones grasses.
Bueno, sempre vaig dir des del primer moment del monòleg que canviaria l'exemple perquè el meu home està convençut que en té un i a més a preu de saldo, però bueno, mira, no mos ha vingut el cas de tornar a posar un altre exemple. Els museus, avui en dia els fem servir per tot. Ja està bé, La gent necessita culturitzar-se i els museus s'han d'obrir. Però bueno, és que ara fins i tot s'ha posat de moda queixes sobre el canvi climàtic fent malbé quadros als museus. Vau veure el Telenotícies que van tirar un plat de sopa de tomata a damunt d'un Van Gogh? Mos estan deixant els museus fets un quadre per començar. I després, jo amb aquesta gent no sé si els hi funciona aquesta protesta o no els hi funciona, però només els hi demanaria una cosa, que fossin un pelet creatius. És a dir, tu vols fer malbé un Van Gogh? Doncs no sé, plat de sopa de tomata no toqui, un plat d'orella. D'art no aneu bé, bec. Bueno, la llum, que és l'artista del poble. Ara us l'explico i és quan no té gràcia. Sabeu que li faltava una orella al Van Gogh. Clar, si dic un plat de callos hi ha de tot, hi ha pota, orella, morro, llavors no té gràcia, per això he dit un plat d'orella. A veure, un altre d'un pelet menys elaborat, per a veure si... Fem malbé un Dalí. Sabeu qui és lo Dalí, no? Era de dalt de l'Empordà. Ell pintava rellotges fosos a damunt de la platja perquè ell tenia la platja, que els hagués pintat al cantó de l'estany. Però si volem fer malbé un Dalí, aquesta gent, no sé, que li fotin un plat de bacallà, però amb salsa d'alioli. Aquest sí. Jo entenc que el primer era un pèl complicat, però bueno, no menys complicat que entendre l'art contemporani o voler anar a comprar el poal, que també és complicat a collons, sense cap botiga oberta, però bueno. Mireu, sempre em passa el mateix, jo començo, m'emociono, la gent m'escolta, xarro, i al final no xarro del que he de xerrar, perquè jo us venia a parlar del Museu de la Casa Canal. Perquè el Museu de la Casa Canal no és un museu d'aquells que tu entres, dones un tomet, et fas un parell de selfies que després penges a Instagram perquè la gent vegi que tu has consumit cultura. No. El Museu de la Casa Canal és un museu on entres i t'atén una persona que t'ho vagi explicant tot. I clar, a mi aquesta feina me va al pelo. Vull dir, m'està malament de dir perquè hi ha un dels vicepresidents i a veure si encara m'abaixaran el sou per comptes de pujar-me'l, però ara sense que ell m'escolti jo hi dedique, disfruto molt, perquè clar, xerrar és el meu. Mireu que he arribat a pensar, si el xerrar em venia de genètica, últimament la mama també s'ha alliberat molt, però sé que no em ve de casa d'en Vella, sinó que el xerrar em ve de Torregrossa, del Estacado de la Raval. Ara s'ha posat de moda que la gent que es diu igual s'ajuntin per fer un sopar, un dinar i que veguin d'on venen. Doncs quin disgust a casa nostra. Jo sabia que el padrí era cabaler i que s'havia anat a casar amb una púbila de Miralcamp, però dius, home, l'Estacado de la Raval serà cabaler però fill de Déu. Doncs tampoc, tu, cabaler, fill de cabaler. Mare de Déu, ara resulta que els quartos mos venen de la padrina que era la púbila. Però bueno, és igual. Lo del xerrar, veieu que me'n vaig per les rames. Podríem dir que xerro tant, jo no sé si coneixeu els alcaldes de la comarca, el Jaume és una persona callada, però té companys que Déu-n'hi-do. O sigui, si coneixeu l'alcalde del Palau. Mestre i alcalde. Tot el dia xarre. Preparant aquest gag, vaig estar pensant, l'última vegada que l'alcalde del Palau o el de Vilassana va venir a veure el museu, doncs encara el teníem en blanc i negre. Imagineu-vos com ha de vindre la gent de la comarca si els que mos passen al davant no passen. Vull dir que és per apuntar-mos-ho. Mireu, està malament que ho digui jo. Si parleu amb el Josep Maria també us dirà que val molt la pena, però el nostre museu val la pena. Que sí? Sí. El Josep Maria i el net. És un museu de Déu. És a dir, tenim un espai tan realista. Mira, només us he de dir que quan la gent entra, el primer que fotem és fotre'ls al col del dimoni. Una sala fosca, plena de pols, que dius, la Montse no hi passa. Sí, la Montse hi passa, però sempre li diem deixat algun raconet, que així la sensació és molt més realista. I amb unes parets, totes esquerdades, escolta tu, com si tinguessin un imant, la gent només fa entrar allí i anar a tocar. Quan als museus està prohibit tocar. Vull dir, a la gent no us agrada tocar allò que no ens deixen tocar, sí o no? Veus un cartellet, no, banc recent pintat, i què fas? Doncs sí, no m'havien enganyat. Sí o no? Els cartellets de no tocar són els menys respectats de tot el món, sobretot si estan escrits en braille, perquè clar, vas llegint i dius, merda, ja ho he tocat. Però bueno, mireu, tu entres al Museu de la Casa Canal i t'expliquen una història tan interessant.
És a dir, són les nostres arrels, d'allí on venim. Clar que per les cares que feu deveu pensar, collons, si mos agafa aquesta. Doncs no. Expliquem coses superinteressants. Primer, que ja t'atén una guia que te'n fas creus que de lo bona que està s'hagi hagut d'anar a casa al secà i explica coses que realment mos parlen d'on venim. Perquè, per exemple, vosaltres sabeu qui va construir el canal d'Urgell? Qui va construir el canal d'Urgell? Qui? El Domènec Cardenal, així m'agrada. El Domènec Cardenal, quin arquitecte fica totxos? No hi ha cap enginyer ni cap arquitecte que construïssi res. Fan els planos, però al cotxe al llom no n'hi ha cap cotxe al llom. En canvi, els presoners sí. Perquè mireu, al segle XIX les coses eren diferents. Aquella gent la fotem pencat. Mai havíem estat tan bé d'infraestructures, canals, carreteres, trens, teníem de tot. Ara tot mos cau a trossos. Ja ho sé que políticament no deu ser correcte, però si féssim treballar els presoners, potser mos canviaria una mica el pèl. Sí o no? Jo crec que fins i tot en podríem treure un ràdit turístic, ara que el Consell Comarcal s'hi ha tornat a posar. Us imagineu el subcanal cap allà a Torregrossa que no hi va ningú a passejar? Jo allà hi hagués fotut la Isabel Pantoja. Tindríem el nom? Se m'enamora l'agua. No? O aquell racó d'allí, dius, aquell lateral, el Dani Alves. El dret o l'esquerre, no ho sé, mentiria si us dic perquè és que això del futbol no m'agrada. Bueno, mentiria, com ell va mentir el jutger. Vull dir. O la tercera principal, la banqueta aquella entre el Palau i Bellvís, jo hi fotria l'Iñaki. Sabeu de qui parlo? L'Urdangarín. Vosaltres sabeu la mà de gent que vindria a veure el cotxe al llom, algú de la monarquia, de la família reial? Passaria tanta gent que no se mos tornaria a cremar mai més la banqueta, sí o no? Doncs res. Doncs mireu, a mi la meva feina m'agrada molt, m'apassiona molt, i jo parlo. Però també m'agrada que les visites, quan la gent vingui, la fem una miqueta entre tots, que sigui més un diàleg que no és un monòleg. El monòleg el faig aquí, el faig a casa, perquè quan arribo tinc dos adolescents que realment sembla que parlis per la paret perquè no t'escolti ningú, però en canvi allí al museu m'agrada que la gent interactuï. Però és que a vegades foten unes preguntes. És a dir, passes una hora parlant, explicant per què baixa l'aigua i quan s'acaba la visita que dius, bueno, doncs gràcies, i t'hi diuen, i per què baixa l'aigua? Clar que els hi dius, tornes a començar? Doncs no, llavors ja la visita ja s'ha acabat. Baixa per la llei de la gravetat de l'Isaac Newton. Dius, llei de la gravetat, tot plegat, li va caure una poma, li hagués caigut una cíntia de 8 quilos al cap, podríem parlar de gravetat, però bueno, una poma. Però bueno, això que no us tiri enrere, vosaltres veniu i pregunteu. Si surt alguna bajanada, tranquils, algun dia o altre servirà per algun altre monòleg, vull dir que tot quedarà, tot ho farem servir. Però bueno, el gran problema, li passa el mateix a l'Eduard, li ve molta gent de fora, els d'aquí no veniu. Els adults del pla no veniu, he dit adults, no adúlters, he vist alguna mirada estranya, he dit adults. Ara a la vostra canalla venen tots, tots, des dels més petits fins als més grans. I vosaltres sabeu el que arriba a costar de fer una visita explicant el canal d'Urgell a canalla de 3, 4 i 5 anys? Vull dir, és que mos ho foteu difícil, vull dir, els quartos que mos paguen estan ben guanyats, Llavors, bueno, la feina la volem fer molt ben feta i per tant volem que aquella canalla, quan arribi a casa, digui que s'ho ha passat molt bé i que ha après moltes coses i per tant nosaltres el que fem és adaptar el nostre discurs. I clar, amb aquesta canalla el que no podem fer és fotre'ls un rotllo. Per tant, expliquem com si fos un cuento, però un cuento dels bons. No aquells cuentos que mos explicaven quan érem petits en altres i que pedagògicament no mos aportaven res. Us en recordeu d'aquells cuentos? Cal que feu memòria a altres, que us en faré jo. El cuento de la caputxeta vermella, us en recordeu de què anava? Sí? Una mare que li diu a la seva filla, caputxeta, vine que li portaràs una cistella a la padrina que està malalta? Fotem uns noms avui en dia a la canalla. Caputxeta? Les Maries, les Núries i les Martes han quedat com a nom de Maria. Ai, de galeta. Maries, Martes i Núries. Nom de galeta.
Però bueno, cadascú que posi la seva canalla el que vulgui. Caputxeta. Vine que portaràs una cistella a la padrina que està malalta. Què dius que hi ha dintre la cistella? Los medicaments. No, un pastís, claro. Així va la seguretat social. És a dir, d'aquí 15 dies a aquella dona li tocaran anàlisis i com a mínim diabètica. Com no els hi va passar pel cap de fotre'ls un braç de gitano dels de Bellvís. Coneixeu els braços de gitano de Bellvís? He vist columnes del Partenó més estretes, Aquest braç de gitano se'l fot lo llop del conte dels tres porquets i tira lo xalet de totxo com a mínim. I dius, mira, lo fotut no és menjar seu. Després s'ha de treure. A Bellvís no planten pins. A Bellvís planten sequoies i així tenen la banqueta del canal. Però el cuento continua, Posa't una caputxeta que has de travessar el bosc i hi ha llops. Que diu, serà de camuflatge. No, vermella. Sempre he pensat que aquella dona volia matar a sa mare i a la filla. 2 pájaros d'un tiro. Però la nena devia ser del Pla, 4 apellidors plaurgellenses. Per què? Devia ser llestota, va travessar el bosc. I arriba a casa la padrina. I allí continuem. Entra a l'habitació i es troba un llop vestit de padrina. I se'n dona compte. No. Ai, padrina, que canviada et ve, com bastant peluda sembles de mirar al camp. Sort que rieu altres, perquè mirar al camp va fer una poca gràcia. Que aquí el problema no és que la nena li necessiti una revisió urgent de la vista. Aquí el problema és l'autoestima. Al Pla, un llop. Aquí els de Vilanova, un cop de puny sobre la taula i de dir, aquí, al Pla, s'explica amb una guineu. La dolenta, la guineu, la zorra, la mare. Un altre que potser a vosaltres us agradarà més, un conte molt dolcet, La Bella Durmiente. Us en recordeu els grans? Aviat ho hauré dit, Una palla que es punxa amb una agulla es queda dormida 100 anys. A més, després arriba un príncep. Ara que ja som republicans, la monarquia torna a fotre el nas. I sense demanar permís ni res, va i la morreja. Això com a mínim avui en dia és assetjament sexual. Sí o no? I sense cap punt lila, Vull dir, a cap conte surt un punt lila. Jo no sé com us imagineu vosaltres amb aquest príncep, però jo me la imagino molt estil Rubiales. El futbol no et deu agradar massa, tu tampoc. M'ho fotit el més difícil del poble, ni museus ni futbol. És que xiqueta tinc aquí en primera fila. Hòstia, me'ls faràs guanyar, Això és improvisat, Vull dir, no el paguem amb ell. Bueno, continuem, perquè el cuento no s'acaba aquí. A Vila-sana em va molt bé d'explicar això, perquè tots mantenen a la perfecció. Us en recordeu quan sortíem abans? Que sí? Bueno, mos en recordem. Alguna nit mos en recordem. Totes les tenim, algunes borroses. Quan Mollerussa tenia paps. Quan el Big Ben anava a veure de Mollerussa, quan va anar malament va ser de Gomés. Pues bueno, ves. A Vilanova, a l'Estoneta. A Linyola. Què us en recordeu de la festa de cervesa a Linyola? Doncs mireu, jo me'n recordo de quan les cerveses anaven a 50 i vam anar a fer un monòleg i algú va dir havien sigut gratis. Jo no me'n recordo. Però tota la pista buida. La va repetar. Normalment demanem una taula perquè no mos balli tant, perquè així sí que sembla que sí que m'alinyola. Però allí arropenjats a la barra, una ronda, una altra ronda, fins que s'hi va fotre l'Ajuntament pel mig i ho va fer malbé tot. I clar, això va arribar a l'Ajuntament, aquests polítics que tenim entenen el que entenen, i clar, una rotonda, i Linyola en tenim 6. Es va acabar la festa de la cervesa. Això què venia? Això venia de que quan nosaltres arribàvem a casa
i aconseguíem entrar a casa sense que mos sentissin, o nosaltres mos imaginàvem que no mos sentissin, no, que no mos sentien, allí on trobàvem el llit, quèiem, fins l'endemà. Nen a dinar. Bones ganes ni tenies d'anar a dinar, però bueno, t'aixecaves. Recordeu la sensació de com teníeu la boca? I la llengua? Tu t'has respost, semblava un nanas. Doncs ara imagina't morrejar una boca 100 anys tancada. Per favor. El que us vinc a dir és que nosaltres hi patim una miqueta més. I per tant, els cuentos que expliquem a la vostra canalla quan venen al museu expliquen tota aquesta història del canal i pedagògicament s'emporten alguna cosa. Però bueno, això ho fem amb tot el tipus de visita que ve. És a dir, si mos ve un grup de gent gran i vol una visita llarga, la fem encantats de la vida. Que volen una visita curta? Mos costi, però també la fem. Que la volen divertida? Mos surt de dintre. Que la volen avorrida? Mos adaptem. Si la volen llarga i avorrida, doncs llarga i avorrida. És a dir, m'ho sé tant, anava a dir m'ho sabem tant, perquè soc jo sola, m'ho sé tant, que és com si no tingués data de caducitat. És tot un què, eh? Per què serveixen les dates de caducitat? Ja heu pensat mai? Per perdre la vista quan ets gran? I cada vegada les foten més petites, necessites ulleres? Ves que les òptiques no hi tinguessin res a veure. Un formatge Roquefort. Com més fruita està, més car és. Per tant, per què t'hi foten una data de caducitat? No? De què serveix? Un matarrates. L'overi caducat mata menys? Quan te diuen que el caducat te farà mal, no s'entén. Mireu, l'altre dia va venir gent a sopar a casa, perquè sí, vi cal secar, però de tant en tant també mos ve gent, vull dir, salten el riu, i mos van portar un potet de sal, potet. Perquè ara, quan te conviden, no te conviden perquè hi vagis, perquè sí, volen que portis alguna cosa, veus obligat a portar alguna cosa. I quan van marxar, mires el potet, petit, però escolta, el tema del màrqueting ho portaven superbé, perquè una etiqueta superben treballada, amb unes lletres molt boniquetes que hi ficava. Sal del Himalaya. Esta sal hace 2 millones de años que se ha estado produciendo para que tú la consumas. Caduca en diciembre. Corre, corre. I la pressió als aires. Vull dir que la seguretat social no pot anar bé de cap manera. Però n'has de treure una lliçó. I la lliçó quina és? Què tenen a l'Himalaya? Re. I collon, en treuen profit. I nosaltres? Sal abans del canal, sal després del canal, triem l'aigua de l'estany i torna a sortir sal. N'han fet algun duro? Doncs no. Ara que m'ho imagino, Aquí a Bars d'Urgell ho hauria de treballar una miqueta, hauria de demanar ajuda a Vilassana. Perquè m'ho imagino, entrar al poble i veure el gran cartell. Sal d'Ibars. Ja no entro. Que bueno, Vilassana ho hagués pogut treballar un pelet més, perquè, goita, vau canviar d'Utxafava a Vilassana i us vau quedar tan amples, no? I no vau fer res més. Va ser fàcil, que sí? Sí. Surt el Pla d'Urgell, el Consell Comarcal necessita un abocador, qui vol abocador? Vilassana no, clar, Vilassana, abocador no. I qui el té? Castellnou. A on? Al cantó de Vilassana. Haguéssiu treballat una miqueta més. Però res, mireu. Jo no em vull allargar més perquè és que mos ha fotut un rotllo a l'Eduard que ja n'hi ha prou. Per tant, vull que vingueu. Us convido tots a vindre, però després pagareu entrada. Vull dir, el de convidar és una manera de dir. Però a veure si teniu un pelet de punteria i veniu el dia que està obert. Ni treballem molts dies, però hi ha dies que ho tenim tancat. A Barbens no ho vaig poder dir, perquè clar, són els índios de la comarca i s'entén que de punteria ells n'hi tindran, A més ho sabem. A casa ho sabem perquè ara mama, tancat les orelles, tinc una germana a casa de Barbens. I el papa sempre m'ho dia, ja n'ha tingut ell de punteria, ja. Pobre, mira, me deu sentir, perquè allà dalt se sent tot, la seva gran pena eren les xiquetes. Ell pagès al Pla d'Urgell, contentíssim de l'aigua, del canal, regar. I quina gran pena.
Les dues nenes que té, la gran casada al secà i la petita el poble més pobre de tot Catalunya. Que no ho sabíeu, barbens, va sortir a Telenotícies, és el poble més pobre de tot Catalunya, eh? Això sí que és tindre poca punteria. Per això ho diu el papa, ja la va tenir ell, la punteria, ja. Però bueno, ara ja entrem a lo personal, per tant ho hauríem de deixar aquí, perquè després jo puc tornar a entrar a casa d'una manera decent. Jo us convido a venir, us ho passareu molt bé, aprendreu moltíssimes coses. Per exemple, vosaltres sabeu per què estem plagats de plataners aquí al Pla d'Urgell? Per culpa de les farmacèutiques, tothom té rinitis al·lèrgica. Sabeu com se diuen plataners, el nom llatí? Putus platanerus. Pot tindre cap altre nom. I mireu, l'última anècdota. Jo sóc al·lèrgica al pol·len de plataner. Però clar, de petita no ho saps. Jo sóc conseqüència del canal d'Urgell, Pubillereu, dos cases de Creu, mos quedem a Mollerussa, ara sí, aquest cap de setmana no puc anar a dinar a casa perquè li he vist la cara. Mos quedem a Mollerussa, clar, jove a Mollerussa, de petit no pots sortir. La carretera nacional allà al cantó, cotxes amunt, cotxes avall, te xafaran, fins que no tens 12 o 13 anys. A la meva època no es podia sortir. I sorties quan feia bo per la Fira de Sant Josep. Tota la setmana esperant que es muntés la fira i en pica estava muntada cap a la fira. Cap de mitja hora, jo ja era a casa. Una cara feta un quadre d'art contemporani, perquè no em podia mirar, difícil de mirar, tot embotornada. Clar, esperant a la Seguretat Social no em van fer mai les proves. La meva primera feina al Museu de la Casa Canal. El pare i la mare respiraven. Finalment treballarà de lo seu. Vaig fer història, vull dir, per si alguna canalla vostra vol estudiar. Amb el primer sou em vaig pagar les proves de l'al·lèrgia. I torno amb els resultats i em trobo el president de llavors a el jardí de la Casa Canal. Què hi ha a la Casa Canal, al jardí? Plataners, putos plataneros, molt bé, Àngel. I palmeres, un arbre molt nostrat, un arbre molt d'aquí, palmeres. I el president del moment me diu: què nena? Què t'han dit? Llavors me molestava que em diguessin nena. Ara no m'ho diuen i no em molestaria gens, però bueno. Què nena? Dic: Ramon, he sortit al·lèrgica al pol·len del plataner. I em diu: oh, tu potser hauràs de plegar. Jo ja m'imaginava el papa i la mama. No, home, no, alguna solució trobarem. Alguna pastilleta. I ara sí que ho deixo aquí perquè han tornat a sortir les drogues, han sortit les pastilles, per tant ja les he tocat totes. No vaig plegar, em prenc la pastilleta. Ho deixem aquí. Veniu al Museu de la Casa Canal, us ho passareu molt bé, aprendreu moltes coses, els explicarem la situació actual de l'aigua. La cosa no us sembla, però crema, i per tant, si es fot foc no tenim aigua per apagar el foc. Per tant, veniu, us ho explicarem, i a part de conèixer la guia que està més bona de tota Catalunya, us ho passareu la mar de bé. Moltíssimes gràcies. Va. Tinc que fer una puntualització. Ara, si em veieu al cantó... És he de fer. T'has passat tot... És que de veritat, s'ha passat tot un monòleg dient tinc que, està mal dit. He de fer. Senyoreta, Dolors, per favor, és que ho havia de dir. Ho havia de dir. Ara enteneu el tema de l'extranya pareja, el que jo soc Hobbit i ella... La gran Maribel. La gran Maribel. Jo vull fer una puntualització. Ell treballa a l'estany, jo treballo a la Casa Canal. No he begut ni una miqueta d'aigua perquè l'aigua a la Casa Canal la guardem pels regants. Vull que queden les coses clares. Aquí els malgastadors... Jo me n'estaré perquè a la Casa Canal treballem pels regants i l'aigua és pels regants, que sí? No, perquè últimament s'han fet molta mala propaganda i, escolta tu, les coses clares, aquí els malgastadors ja sabem qui són. Els patos tenim que veure. Una cosa tenim que dir. Hem de dir. Perdó. Aquest monòleg l'hem fet una part nosaltres. Si us ha agradat és nostre, Però hem tingut, doncs, un guionista molt bo, Ferran Aixalà, el nostre mestre. Per tant, les coses que ens van agradar són nostres. Sí. Si hi ha alguna coseta que no,
Doncs us passem el telèfon del Ferran. No, el telèfon no cal, però la matrícula del cotxe, si no fos cas que us confonguéssiu. El telèfon no cal. Protecció de dades, per favor, Sí, ara la sí. matrícula del cotxe sí. Ha sigut un plaer, el que ara... Ens hauríem de fer una Sí. foto. I com que nosaltres no som joves i els braços no se mos allarguen i quan fem els selfies no ho sortim, si algú mos vol ajudar a fer-nos una fotografia perquè sortiu tots, a poder ser rient. Vull dir, perquè si el Consell Comarcal veurem que les coses ens han fet bones, tenia el telèfon per allà, però si hi ha algú que no li faci gràcia sortir la foto i mos vulgui fer la foto, i si tothom vol sortir la foto, doncs mira, allargarem el braç. És que la gent famosa ja ho fa, això, de fer al públic. Ja que hem fet, ja hem acabat aquí la tournée. Sí, haurem d'allargar el braç. Bueno, doncs allarguem el braç. A veure... El company em sembla que farà la foto. No, que vol sortir. A veure... És el monòleg, que m'ho han fotut més complicat de tot i ara no voldràs que surto la foto. No, surt. Vull que surt, hombre, i tant. Te vull retornar tota la vida, hombre, i tant. Vale. Vinga. És que jo la canalla no sé com ho fa, però vull dir, llarguen el braç i surten tots. Jo per molt que llarga el braç, no, però bueno, vinga. A veure que surti ella, sobretot. Vinga. Bueno, no, que no surti... Ah, sí. Home, m'ho ha fotut complicat, que surto. I ara si mos fas una foto normal i corrent... Vinga, mos assentarem aquí al mig. Em fa gràcia sentar-me al seu cantó. Vinga. Som-hi. Au. Rieu, sobretot, que no mos pagaran. I el del cantó també. Riu, Sí, sí. Una, dos i tres. Lluís! Moltes gràcies. Moltes gràcies. La foto és per vostès fem llistar. Sí, és a dir, la foto no era gratuïta. Ara, quan vindreu al museu, veurem que les coses les haureu fet bé i anirem tatxant. Vull dir, a mesura que aneu passant, us anirem tatxant. Moltíssimes gràcies. Thank you.